Ahir, a últimes hores de la vesprada, el Passeig de Colón de Vinaròs va acollir la desena degustació gastronòmica internacional sota l'organització de Permès Vida i Rescatadors. Val a dir que al ser la primera vegada que celebrava en ple estiu, els vinarossencs, així com turistes i visitants, des de la mateixa façana marítima, van poder gaudir del bon sabor de la cuina internacional, així com dels diferents balls, en un final de diumenge força ambientat a Vinaròs, en la representació de 7 països amb folklore i plats típics, per donar una empenta al funcionament de la Casa de Dones de Vinaròs i Comarca i a la vegada fomentar l'intercanvi cultural i social. Allí mateix en vam parlar amb un dels organitzadors, Samuel Berke, i les regidores de Turisme i Benestar Social de l'Ajuntament de Vinaròs, Elisabet Fernández i Marcela Barber, respectivament. Hola, te van a ver en Togo, Eric de Togo. Deu anys és la desena degustació gastronòmica internacional. La veritat que estem molt contents, ho podeu veure, l'acceptació és molt gran, té molt de tiratge. A més, enguany, per primera vegada a l'estiu, en època estival, que també hi ha turisme, Vinaròs sempre està viva, però a l'estiu encara més. I aquí podem trobar pues, 7 països en el seu folklore, en els seus plats típics i, bueno, sobretot, és ajudar també als... el que és el tema social, la base, donar una empenta al funcionament de la Casa de Dones, com s'està dient, aquí a Vinaròs, i de caràcter comarcal també, i també l'intercanvi cultural i social, és molt important. Per... se fa una valoració positiva en quant a lo que és aquesta festa, no? Sí que és veritat que quan se'ns va proposar el fet de poder-ho fer a l'estiu, que com bé ha dit, pues, bueno, és la primera vegada que es fa, pues, bueno, vam trobar-ho molt adequat, no? I més tenint en compte, pues, bueno, que en aquesta època de l'any no només som els residents aquí a Vinaròs, sinó que també hi ha molta gent de fora que ens venen a visitar i que, bueno, en certa manera, pues, també poden disfrutar de lo que ens ofereixen tant a nivell gastronòmic com a nivell folklòric i, bueno, i quan és per una bona causa, pues, encara més bé que bé. I no res, simplement això, que la gent s'anime i que bueno, hi participin en aquest... També, pues mira, jo també estic molt contenta perquè veig que hi ha moltíssima acceptació, la gent ho està agarrant amb moltes ganes i tota la recaudació farà cap a la Casa d'Acollida, que és una obra que estan fent l'Associació de Rescatados i Permès Vida, estupenda per la comarca i pel poble de Vinaròs. I, bueno, i tot el món tenim que arrimar l'ombro i col·laborar perquè la cosa sigui endavant, que és una obra social molt bona que estan fent aquesta gent. I estic encantada de l'acceptació. Pues hi ha 7 països aquí que han estat fent balls folklòrics, cada un del seu país, i cada caseta està oferint menjar també del seu país, o sigui que la gent ho té que provar tot, a més els preus són molt mòdics, és per una col·laboració, com he dit, i, bueno, i la gent anima a tots perquè vinguin aquí i ho proven, que és per una obra estupenda.